vas amb aquest rebosia. I jo. A on vas vestidet de suixent. No m'agrada, me facin escotes. I allà en va, jo no te ho vull dir. Jo per mi tu me vol posar ses banyes. I te'n vas de parranda no sé on. No ho sé on, per això li demano a tot el món. Jo me'n vaig a una verbena. I tu, que podrien deixar de cantar i xerrar una mica, m'ho entendríem millor, no trobes? És que jo cantava, perquè això és una sarsuela. Una sarsuela? Una sarsuela no és una espècie de caldereta de peix. Bé, no me cambies de tema. ¿Dónde vas de esta suerte? Me voy a la verbena de na Coloma. La verbena de na Coloma? Quina Coloma? Na Coloma. Sé que el que guanyaven seu cul, s'ho barrinaven sa poma. Que de grosserata! I si tu te'n vas a na Coloma, jo m'aniré amb en Pere. En Pere? Quin Pere? Aquell que te va confondre en sa somera! Ay, don Julián, yo no soy una fresca. Solo pretendía daros celos. ¿Celos pretendías darme? Pues sí. Pues no. Pues sí. Pues no. A ti, Antonina, i el bon Consimo, tira-li cosetes en el davantal. No li tiris fortes, que li... Ven. M'apareix que mos han desviat un poc del tema, va? No, sí, tens raó, que això al lloc d'una verbena sembla el tío Pet se'n va a Muro. Bona idea. Esta fiesta es muy avorrida. Mon anem a Muro. I d'allà hauríem de ser. Alida. Alida. El tío Pet se'n va a Muro.